Bona tarda, dijous 28 de desembre. Obrim una nova edició del Comarca Informatiu de Televisió del Ripollès, una edició marcada per les novetats en l'excepcionalitat de Conforça. La Generalitat fa gestos per apropar-se als treballadors de Conforça. Aquest és un dels titulars d'aquesta edició del Comarca Informatiu, però n'hi ha més. Els repassem a continuació. El govern de la Generalitat ha inclòs a la llei de pressupostos un article per garantir l'excepcionalitat de Conforça i espera arribar a un acord per un nou conveni que satisfaci ambdues parts. S'espera una bona ocupació a les cases de turisme rural de la comarca per aquest cap de setmana. Per la nit de Cap d'Any, les reserves arriben pràcticament al 100%. Els pastorets de Ripoll han tornat a pujar sobre l'escenari aquests dies de Nadal. Fins ara s'han fet tres representacions que han omplert el Teatre Comtal i l'última escenificació serà el pròxim 2 de gener. L'Hoquei Club Ripoll torna a apostar pel seu campus nadalenc. Més d'una vintena de nens i nenes gaudeixen de les vacances sobre rodes, millorant la tècnica de l'hoquei sobre els patins. La Generalitat fa gestos per apropar-se als treballadors de Conforça. Després de les accions que van aturar les mobilitzacions i vagues, des del govern s'apunta a l'aprovació dels pressupostos per aconseguir un nou conveni per l'empresa que satisfaci tant a la propietat com als treballadors. L'acord podria arribar durant la primera meitat de l'any que ve. El govern de la Generalitat ha inclòs a la llei de pressupostos un article per garantir l'excepcionalitat de Conforça i així poder fer passes endavant en aconseguir un acord per a un nou conveni. Abans de Nadal ja es va aprovar disposar de la bestreta del 3% per part dels treballadors i també de la revisió de grups professionals, cosa que va aturar les mobilitzacions i les vagues convocades. Ara el govern vol avançar la negociació supeditant-ho a l'aprovació dels pressupostos. Precisament la inclusió d'un article a la llei de pressupostos que permeti a Conforça negociar amb el marge que li pertoca una empresa industrial com és Conforça un nou conveni. I aquesta és una reivindicació dels treballadors que porten mesos fent i que és perfectament entenible, no només per gaudir de la flexibilitat que requereix una empresa industrial, sinó també per donar resposta a l'increment del cost de la vida que hi ha hagut durant aquests últims mesos que el conveni ha estat denunciat, no? L'anterior conveni. Des del govern s'insisteix que la privatització de l'empresa no està sobre la taula i s'espera trobar el millor encaix de la companyia al sector públic. Una fórmula que porta dos anys seguits donant resultats positius i que també ho farà aquest any 2023. Els últims tres anys, inclòs el 2023, seran anys doncs, que hauran tingut resultats positius i que aquesta és la millor prova de que és una empresa perfectament viable en el marc públic. No? Per nosaltres, Conforça és una empresa clau, a nivell de país, però per sobretot a nivell de territori de la comarca del Ripollès, i juga un paper fonamental no només per l'ocupació directa que genera, sinó per tota l'economia que genera al seu voltant. Des del govern s'espera poder arribar a un acord per a un nou conveni la primera meitat de l'any que ve, per poder satisfer tant a la propietat com als treballadors. Junts per Ripoll ha presentat al·legacions a les ordenances fiscals aprovades fa alguns mesos. Els juntistes han volgut incidir en la recollida d'escombraries i en les energies renovables per alleugerir càrrega fiscal als veïns i comerços. Les al·legacions han estat ben vistes des del govern local i serveis tècnics i s'han estimat parcialment. Per no augmentar la càrrega fiscal dels comerços de Ripoll en concepte d'escombraria, Junts per Ripoll ha presentat una al·legació a les ordenances aprovades inicialment per l'Ajuntament de la capital ara fa unes setmanes. Els juntistes van fer algunes propostes en aquest aspecte que han estat estimades parcialment o totalment per part de l'equip de govern després de negociar-les. Es puguin incorporar als locals comercials que puguin tenir una bonificació, una subvenció, per fomentar que passin a fer un bon reciclatge de residus. Una manera de poder-ho premiar seria mantenir el que era la tarifa de deixalles d'aquest any sense pujar-la per tots els comerços que estiguessin adherits a la campanya de recollida de cartró.
També es bonificaran els negocis que es creïn al centre de la vila i a les empreses i negocis que en els últims dos exercicis no hagin obtingut beneficis superiors al salari mínim interprofessional i facin un bon reciclatge. En les ordenances aprovades inicialment també es preveia reduir la bonificació del 50% de l'IBI durant 5 anys, el 30% per 3 anys, als immobles que fessin instal·lacions d'autoconsum col·lectiu. L'equip de govern ha estimat parcialment l'al·legació d'aquesta ordenança per part de Junts. Es tindran en compte les instal·lacions d'autoconsum individual i la bonificació es reduirà progressivament al llarg dels propers 5 anys del 50% al 10%. Des del grup de Junts valoren positivament que el govern hagi tingut en compte les al·legacions proposades. En aquest moment jo diria que vam poder seure amb el regidor Barranqueras, amb la tècnica de l'Ajuntament, la senyora López, i més o menys doncs, vam aclarir una mica doncs, totes aquestes al·legacions que havíem fet. I, evidentment no combreguem amb moltes coses, però, torno a dir, no? el que hem de mirar és doncs, que Ripoll no s'aturi i vagi endavant. Des de Junts també estan a l'espera de veure com evoluciona el replantejament de mobilitat al centre de la vila, però de moment s'està a l'expectativa del procés de treball que s'està portant a terme per part dels actors implicats. Deixarem que ara mateix Ripoll Comerç treballi en aquest sentit, en el sentit de com han d'anar doncs, les zones blaves, les zones taronges, inclús aquesta... aquesta decisió política que tenen de tancar el centre, esperem a veure com es va desenvolupant tot plegat i a partir d'aquí, doncs, en tot cas, ja en parlarem més endavant de si el grup de Junts per Ripoll doncs, hi està d'acord. Les ordenances fiscals es portaran a aprovació definitiva al ple ordinari de desembre de l'Ajuntament de Ripoll aquest dijous al vespre. Els establiments de turisme rural de la comarca han estat experimentant un volum desigual de reserves durant totes les festes de Nadal, però per Cap d'Any sembla que la situació millora i les xifres d'ocupació arriben pràcticament al 100%. Majoritàriament són grups de famílies i amics que busquen un espai on poder donar la benvinguda al 2024 amb la possibilitat de festejar-ho amb intimitat i autoorganitzar-se. L'ocupació a les cases de turisme rural de la comarca per aquestes festes ha estat desigual, però els propietaris celebren un acabament de l'any amb unes xifres satisfactòries, tant que per la nit de Cap d'Any les reserves arriben pràcticament al 100%. El cap de setmana previ a Nadal, que va ser quan va coincidir el gruix principal dels sopars d'empresa, va ser fluix pels establiments de turisme rural, però a partir d'aquesta setmana l'ocupació ha anat assolint xifres rècord. Quan realment ha començat a funcionar va ser a partir d'ahir, de dia 27, que fins al dia 30 doncs, pràcticament està al 90% d'ocupació. Després ve cap d'any no hi ha possibilitat de fer cap reserva en aquest moment. Hi ha la possibilitat de que hi hagi alguna anul·lació a última hora, però és difícil trobar una casa rural per Cap d'Any. Al Ripollès, tot i que la capacitat de les cases de turisme rural no és massa elevada, encara hi ha grups de famílies i amics que prefereixen la comarca com a primera opció en passar les festes de Nadal i celebrar el Cap d'Any. Grups de parelles, sí, grups de parelles, també parelles individualment i després doncs, famílies, sobretot amics o amb la família corresponent, o sigui, amb els nens i tot. Com que enguany Cap d'Any cau en diumenge, el cap de setmana s'allarga, cosa que afavoreix les reserves. La majoria busca celebrar-ho amb grup i les cases de turisme rural són una bona opció. Celebrar el Cap d'Any, que el celebra tothom, celebrar-ho amb amics i tenir la llibertat d'autoorganitzar-se. I això penso que és el bo que ofereix el turisme rural. Passat Cap d'Any, les xifres d'ocupació pateixen un descens, tot i que encara hi ha un volum de reserves important perquè hi ha gent que vol aprofitar els últims dies de vacances abans de tornar a la feina o a l'escola. Per Reis, l'ocupació encara és més baixa, del 20%. Anem ara uns minuts a publicitat i tornem amb el segon bloc informatiu repassant encara activitats nadalenques.
Els Pastorets de Ripoll han tornat a pujar damunt l'escenari aquest Nadal amb tres representacions que han estat tot un èxit. El Teatre Comtal ha quedat ple de gom a gom perquè ningú ha volgut perdre's la posada en escena d'aquesta obra que forma part de la cultura tradicional catalana, enguany també amb algunes novetats incloses. Àngels i dimonis, pastors i un naixement molt esperat. Un centenar de ripollesos i ripolleses han tornat a pujar damunt l'escenari per representar una de les obres amb més expectació de cada Nadal, els Pastorets. Enguany, per commemorar el 125è aniversari de la primera posada en escena a la capital ripollesa, s'ha estrenat decorat, vestuari i hi ha hagut noves incorporacions entre l'elenc d'actors i actrius, tot plegat per no perdre aquesta tradició tan nostrada a la Vila Comtal. Hi ha diverses escenes que són primordials amb els Pastorets de Ripoll i que, que tothom que l'ha vist doncs, li queda la memòria. Però principalment hi ha les escenes del Bato i el Borrego, els dos pastors, doncs, els seus tripijocs i les seves bromes que es fan durant tot el que és tota l'obra, però després sí que hi ha doncs, els moments més, per dir una cosa, més colpidors, doncs, que són el nom de Maria entre Llucifer i Sant Miquel, el tros de la cadena també entre Llucifer i Sant Miquel, i com no, doncs, l'adoració final, doncs, el nen Jesús. Amb motiu de la celebració dels 125 anys d'història, el grup està recollint firmes per demanar la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya. 125 anys que es van començar a representar en català. Som els segons Pastorets en català més antics de Catalunya i ens sembla que en el moment actual doncs, que està passant la nostra llengua, entre l'aniversari i la situació actual, doncs, és el moment de reivindicar doncs aquesta Creu de Sant Jordi, no per nosaltres, sinó per tota la gent que durant aquests 125 anys han donat vida als Pastorets de Ripoll i han fet de que només per la pandèmia i per els anys 70 es perdessin uns 8 o 10 anys. Per tant, creiem que és un moment idoni per poder fer aquesta petició. L'última representació d'aquest Nadal serà el pròxim dia 2 de gener a les 6 de la tarda al Teatre Comtal. Les 12 campanades a les 12 del migdia o el taller de fanalets per esperar els Reis Mags són les dues activitats que queden per fer a Vallter per aquestes festes. L'estació afegeix propostes a l'agenda mentre esperen que nevi i ho fan pensant en tots els públics. El desig pel 2024 que la màgia de Nadal es transformi en flocs de neu. Vallter celebra les festes de Nadal amb una agenda per a tothom. Les diferents activitats programades des del 23 de desembre i fins al 6 de gener permeten gaudir de diverses propostes adaptades a famílies, infants i adults. La cagada del tió, les 12 campanades per donar la benvinguda al nou any o els tallers per preparar la recepció als Reis Mags són tres de les activitats que ompliran l'estació de l'esperit i la màgia de Nadal, juntament amb l'ingredient clau, els esports de neu. Durant aquests dies de festa continua haver-hi, lògicament, totes les celebracions del Nadal, amb els Reis, fem molt important cada vegada més les 12 campanades que les fem a les 12 del migdia del dia 31, també molt enfocades a famílies, sobretot molt enfocat a donar una mica de complement a tot el que seria la zona d'esquí, la zona de trineus, i enfocat molt a famílies. Amb l'estació operativa, tot i que no al 100%, i la pràctica d'esports de neu garantida, Vallter només espera que la màgia de Nadal es faci efectiva i caiguin molts flocs per acabar d'obrir el domini esquiable. Bé, doncs tenim el que seria el 100% de l'àrea de debutants oberta, amb els tres remuntadors, els dos telesquís més la cinta, la zona de trineus també oberta, i esperant doncs, que canvien les temperatures, que ens nevi i pugueu obrir doncs, progressivament més domini. No? Per això et dic que és molt important que anem fent tot aquest seguit d'activitats complementàries per totes les famílies que vinguin. Serra ha assegurat que el desig de Vallter pel 2024 és que les previsions de cara als últims dies del 2023 siguin realitat i que nevi, que falta en fa per l'estació, però també per totes aquelles persones que en viuen d'ella. El grup Boraigua ha aprofitat la gira del seu segon àlbum per visitar per primera vegada Can de Bano. L'espai Torre Mossèn Tor aposta per la música durant tot l'any, però amb especial forces durant les festes de Nadal. Nadal és sinònim de concerts. Per això, diferents espais de la comarca aposten per propostes musicals durant aquestes dates assenyalades. Un exemple molt clar és l'espai Torre Mossèn Tor de Can de Bano, que per tercer any combina les festes amb la música.
Enguany, els encarregats han sigut Vora Aigua, qui han combinat Nadales amb les cançons pròpies que conformen el seu segon treball. El duet ha aprofitat la gira per fer parar de Can de Bano, un municipi que fins ara no coneixien. Doncs avui farem cançons sobretot del nostre segon disc, que es diu Buscúria, i també, com que és la nit de Nadal, doncs hi posarem alguna Nadala i alguna cançó així popular, segurament. És espectacular, estem supercontents de ser aquí. A més, en aquest lloc tan preciós i tocava el piano del mestre... Ostres, de fa dues generacions, és molt emocionant i veure venir a un lloc que la gent no ens coneix, que venim de Barcelona i de Terrassa, i que s'ompli la sala, doncs, ostres, diu molt d'aquest espai. Sí, hi ha un caliu molt maco, es respira un caliu maco i la Beli fa molt bona feina. L'espai Torre Mossèn Tor aposta per la cultura en tots els seus vessants durant tot l'any, però en festes assenyalades com aquestes encara més. Jo el que vull és que la gent compleixi, la gent vingui i la comarca s'ho passi bé perquè són dies assenyalats, són dies molt macos, que ho sents, no? A través d'un... Perquè abans no hi era, jo sempre ho he dit, abans teníem de desplaçar-nos, teníem de marxar d'aquí, si volíem anar a escoltar un concert una mica amb cara i ulls, no?, d'aquestes festes i aquesta diada. Doncs, guaita, ho tenim a casa. Les festes de Nadal tot just han començat i endavant encara queden dies assenyalats com l'Any Nou o els Reis, assenyalats per tothom, però per l'espai Mossèn Tor també, ja que la música continuarà sonant. Aquests dies de vacances escolars són molts els clubs de la comarca que ofereixen campus esportius. Un d'aquests és l'Hoquei Club Ripoll, que un any més aposta pel campus nadalenc. Es tracta d'una iniciativa que ja fa anys que l'entitat porta a terme i una bona manera de promocionar l'esport i l'hoquei a la capital. Més d'una vintena de nens i nenes des dels 4-5 anys en categoria d'escoleta i fins als 12 estan formant part d'aquesta nova edició del campus nadalenc de l'Hoquei Club Ripoll. Obert als integrants del club, però també a tothom de fora interessat a conèixer aquest esport, és una eina perquè els jugadors no estiguin aturats durant aquestes vacances de Nadal. Que ens va molt bé perquè els nens no estiguin tant de temps parats, que també ens serveix una mica per promocionar l'hoquei aquí a Ripoll. I bàsicament és això, l'objectiu és que els nens s'ho passin bé, que puguin gaudir de l'esport, que continuïn practicant-lo i que no estiguin dues setmanes parats, que si no és el que trobaríem, i és això. És un bon moment perquè nois de la base puguin aprovar si els agrada el tema de fer entrenador, que és una cosa complicada, necessita molt compromís, i sí, la veritat serveix de molt. De cara als participants, el plantejament és lúdic i d'introducció al patir i a l'esport per als més petits, mentre que per als més grans l'element de tecnificar i millorar les seves habilitats hi és molt més present. Tot i això, el campus també té un aire diferent als entrenaments del dia a dia. Pots entrenar amb totes les persones que són més petites, els petits, i també amb persones més grans, i una cosa que no té els entrenaments és que et vingui cada dia una gent nova del primer. Ens estem entrenant els siblings avui, contra porteria i contra un, i ahir ens centrem els xuts. El campus té lloc al llarg d'aquest dimecres, dijous i divendres i des del club s'espera poder-lo seguir tirant endavant per promoure l'hoquei a Ripoll. De fet, l'esport no s'atura per aquestes festes i Camprodon, Ribes i Sant Joan són els pobles que aquest any mantenen viva la tradició de la Sant Silvestre al Ripollès. Aquesta cursa és una bona manera per acomiadar el 2023 per als més esportistes, que tindran tres opcions diferents a diversos punts de la comarca. El 31 de desembre és el dia del cava, el raïm i el comiat de l'any per a tots i totes, però en termes esportius és la jornada de la Sant Silvestre, la cursa que posarà punt final al 2023. Al Ripollès, aquesta bonica tradició es manté ben viva i són tres les poblacions que organitzen aquest esdeveniment. A Sant Joan de les Abadeses seran els primers, ja que a les 5 de la tarda sortiran tots els participants del passeig Comte Guifré. La Unió Excursionista de Sant Joan organitza un any més la prova amb algunes novetats. Novetats d'aquest any amb la Sant Silvestre, que és l'edició número 10, farem 10 premis, hem canviat el recorregut, que adaptarem el recorregut de la Santa Reis, una cursa que va haver-hi aquí a Sant Joan el mes d'abril, i hi haurà 10 premis, el recorregut canviat i un habituament al final.
De moment les inscripcions hi ha tres maneres. Online, que agrairíem que s'inscrivís molta gent online, que de moment en portem poca, a través de l'oficina de turisme d'aquí Sant Joan de les Abadeses, i el mateix dia de la cursa, dues hores prèvies abans de començar la cursa, que comença a les 5. Per tant, inscripcions a les 3 del migdia. A Camprodon tampoc es perdran la Sant Silvestre, que en aquest cas començarà una hora més tard, a les 6 de la tarda. L'Esquí Club Camprodon organitza un any més l'esdeveniment, amb preus diferents per als socis i infants. Un cop acabi la cursa, hi haurà xocolata calenta per a tothom. Finalment, Ribes de Freser també repeteix un any més i ja són 16 edicions de la Sant Silvestre ribetana. També a les 6 de la tarda, des de la plaça del Mercat, els ribetans i ribetanes sortiran per fer l'última suada de l'any, gràcies a l'organització del Club Pirinenc L'Esquella i l'Ajuntament. Això és tot. Abans d'acomiadar-nos, fem un repàs del més destacat d'aquest dijous 28 de desembre. El govern de la Generalitat ha inclòs a la llei de pressupostos un article per garantir l'excepcionalitat de Conforça i espera arribar a un acord per un nou conveni que satisfaci ambdues parts. S'espera una bona ocupació a les cases de turisme rural de la comarca per aquest cap de setmana. Per la nit de Cap d'Any, les reserves arriben pràcticament al 100%. Els pastorets de Ripoll han tornat a pujar sobre l'escenari aquests dies de Nadal. Fins ara s'han fet tres representacions que han omplert el Teatre Comtal i l'última escenificació serà el pròxim 2 de gener. L'Hoquei Club Ripoll torna a apostar pel seu campus nadalenc. Més d'una vintena de nens i nenes gaudeixen de les vacances sobre rodes, millorant la tècnica de l'hoquei sobre els patins. Ho deixem aquí. Poden seguir informats als butlletins horaris de Ràdio Ripoll i al portal ripollesdigital.cat. Nosaltres tornem a les 8 del vespre amb una nova edició del Comarca Informatiu. I recordin, avui no es creguin tot el que els diguin. Tornem a les 8.